La meva arribada a Barcelona va ser molt significativa per mi, perquè va ser un país nou, un punt per partir una altra vegada, de començar després tot el que va passar a Síria, la situació ahir. Doncs Barcelona per mi és new life, és una nova vida, nova etapa i mai, mai m'arrepenteixo d'haver arribat a Barcelona i conèixer aquest meravellós país. Bueno, el català al principi vaig començar a aprendre amb els cursos i tot això, però al final vaig decidir deixar i agafar la iniciativa per la meva compte i començar a parlar amb la gent. I la veritat, jo et puc dir que el català el vaig aprendre amb els barcelonins.